Som a l'ermita de la Mare de Déu de Pallarols, patrona de la Sénia, al Montsià. Aquest territori és limítrof amb Castelló i Terol. I la festivitat de la Mare de Déu de Pallarols és el tercer cap de setmana de setembre. La nit abans de la processó, tots els seniencs i senienques tenyeixen serritxes i aquestes serritxes ben tenyides de colors llampants, l'endemà al matí a primera hora es posen a terra en forma de catifes multicolors. Les serritxes, pels qui no ho sapigueu, són el que anomenaríem també les serradures. Per què us expliquem això? Doncs perquè la història del nostre protagonista d'avui comença precisament en la diada de la Mare de Déu de Pallarols. El nostre heroi es diu, pareu l'orella, Josep Gabriel Francisco Bonet, altrament anomenat també Cisco Bonet, però també anomenat virrei, o per posar-hi encara més salsa, rei de Madagascar. Estem arribant a la casa on va néixer en Josep Gabriel Francisco Bonet, en Cisco Bonet. I la casa és aquesta. Mireu, la portalada de fusta, preciosa. Aquí, al carrer, n'hi ha moltíssimes de molt boniques, de fusta massissa. La façana, tota de pedra. I aquí, una làpida, una inscripció. En una situació normal, possiblement hi posaria Cisco Bonet, nascut, mort i la seva singularitat, però aquí no és això. El que hi ha escrit fil per randa literal és la seva partida de naixement. Nascut al març del 1706, fill de Josep i Maria. No els de la Bíblia, uns altres. Els padrins, qui el va batejar, qui va fer el registre. Per què això? És estrany, no? Si volem treure'n l'entrellat, ens haurem de remuntar als anys de joventut d'en Cisco Bonet. Es veu que tant dins com fora de casa era l'ase dels cops de molts. I tot sovint rebia més d'una clatellada. Hi va haver un matí, però, en què tot va canviar. Un matí en què se celebrava la processó de la Mare de Déu de Pallarols. Aquesta és la cantonada on la vida d'en Cisco Bonet va fer un gir de 180 graus. Era de bon matí, estava tranquil·lament recolzat mirant les catifes que el veïnat havia fet de matinada. Eren precioses, les serritxes encara estaven ben humides. Ell, a més, s'estava delectant amb un trosset de menjoia que una ànima caritativa d'entre els veïns que hi havia per aquest carrer li havia regalat, cosa que a casa seva no havien pensat mai a fer. Així doncs, estava tan entretingut fent mos rere mos d'aquella menjoia que no se'n va adonar que una colla de brètols d'aquells que sempre el molestaven li venien per darrere. El van empantar, el van tirar per terra, el van començar a increpar i el més gran de tots li va agafar la menjoia de la mà, se la va posar al davant, la va començar a queixalar i li va dir: «Tu què t'has pensat? Que et penses que pots menjar cosa tan bona si no te la mereixes pas?» I aleshores va agafar un grapat de serritxes de terra ben molles i li van taforar a la boca. I en Cisco Bonet es va començar a ofegar de la por i de la situació. I els nois van veure que es posava vermell com si fos una magrana a punt d'esclatar. I es van quedar tan astorats que van pensar que anaven maldades. Van fugir corrents i en Cisco també. Es va aixecar i com va poder, panteixant, ofegant-se, «Cames, ajudeu-me», va començar a córrer carrer enllà. On anar? On refugiar-se? El cervell li anava a 300. I al final li van venir al cap els camps d'oliveres. Allà segur que podria descansar. I ja som enmig de les oliveres. A en Cisco Bonet li encantava venir aquí quan tenia un mal dia, i aquell era precisament un molt mal dia. Es va quedar sota l'aixopluc d'una d'aquelles oliveres tan grosses que tant li agradaven, les mil·lenàries. Aquesta precisament n'és una d'elles. El cas és que en Cisco aquí sota es va asserenar, es va relaxar, va recuperar el ritme del cor, va deixar de bategar-li tan de pressa i aleshores va començar a pensar, cosa important, es va donar temps i va reflexionar que al capdavall què passava amb la seva vida, què hi feia ell a la Sénia, què li aportava al poble i encara més important, podia portar ell també alguna cosa al seu propi territori? Va resoldre que no.
A tot allò no el convencia. Res l'impedia de poder marxar a recórrer món, i això és el que va decidir que faria. Enmig del bullici de la gent, de la festa, va entrar cap a casa, va agafar 4 coses imprescindibles, va posar-ho tot en un sarró, se'l va posar a l'esquena i se'n va anar. Abans de marxar, però, d'aquí, dels oliverars, en Cisco va agafar una branqueta d'olivera. De fet, tota que la intenció era no tornar, no sabia pas si ho podria suportar. Estem a la finca Els Carlets, finca d'oliveres mil·lenàries, on el sistema d'oliveres mil·lenàries és un paisatge que va ser declarat com a sistema important de patrimoni agrícola mundial per la FAO l'any 2019. La FAO considera aquest paisatge com a únic degut a que en la zona del territori del Sénia hi ha més de 6.000 exemplars catalogats d'oliveres mil·lenàries de la varietat Farga, varietat autòctona, amb unes dimensions del perímetre del tronc superior a 3,5 metres, agafat a 1,30 m de referència al terra. Aquestes dimensions fan que els arbres creixin adoptant unes formes úniques i formen uns espais buits a l'interior dels seus troncs degut a la biodegradació que aquests sofreixen al llarg del temps. No solament trobem les oliveres mil·lenàries com a element paisatgístic interessant, sinó que també tenim les construccions de pedra en sec en els murs i en les cabanyes, element que va ser declarat com a Sistema de Patrimoni Cultural Immaterial per la UNESCO l'any 2018. I va fer cap fins aquí, cap a un dels pobles pescadors del litoral. Ara som a Sant Carles de la Ràpita, però bé que hagués pogut anar també cap a l'Ampolla o l'Ametlla o avall cap a les Cases del Canà o potser fins i tot fins a Vinaròs. El cas és que un cop a port va començar a demanar feina, a tort i a dret, indiscriminadament, tant li feia el que li fessin fer i cap on anés el vaixell. I sí, de seguida algú li va dir que sí, que es podia enrolar tot seguit. Ell va pensar, per defecte, que com la majoria de vaixells, aquell que l'havia acceptat se'n aniria cap a les Amèriques. Però no, anava just en direcció contrària. Tot i això, ell encara no ho sabia, però les Amèriques sí que les faria, sí. I ja estem embarcats i tenim en Cisco Bonet de trajecte cap a un país del qual no en sap ni la procedència i ni tan sols n'havia sentit a parlar mai. Però el vaixell no va pas sol, ha fet uns bons amics. El Lucas, el Tomàs, el Rafa, treballen molt, a cor que vols, però tenen molts dies de viatge. Us imagineu un circuit d'aquesta mena? Aleshores, en aquells temps, pareu esment perquè us ho explico tot detalladament. El nostre destí és a l'Oceà Índic, a la costa sud-oriental africana, a l'alçada de Moçambic. Penseu que hem sortit de la Ràpita, passarem per Gran Canària, anirem cap a Ciutat del Cap, a Sud-àfrica, i arribarem finalment a Antananarivo, a Madagascar. La pregunta és, però, com passaven tantes i tantes hores aquells homes aquí a l'embarcació. És més que obvi que en un trajecte tan llarg hi havia temps per fer de tot. Dormir, sobretot, treballar encara més, menjar, descansar. Però i el temps lliure? Què feien durant les poques hores que poguessin tenir d'oci? Nosaltres tenim una teoria i estem segurs que és la bona. Segur que jugaven a la morra. 8, 5, 4... La morra és un joc mediterrani i nosaltres en estos anys, que portem prop d'una quinzena d'anys com a entitat, en estos anys hem descobert que el Mediterrani ne va ple. El joc de la morra és simple. És simple perquè en 2 persones i la mà el que nosaltres fem és els 2 jugadors en veu alta diem un número del 2 al 10 i traiem una sèrie de dits de l'1 al 5. L'1 és el puny tancat, 2 és la pistola, 3 és la pota de gall, 4 és la reixaga i el 5 la mà plena. Això què vol dir? Que quan ens trobem 2 persones i del 2 al 10, del 2 per què? Perquè un meu i un teu ja són 2, i 5 dits meus i 5 dits teus ja en són 10. Però del 2 al 10 hi ha 25 combinacions possibles, que cada vegada que traiem les mans diem un número en veu alta que esperem que sigui la suma de les 2 mans en el moment en què hem tret els 2 jugadors. Jo puc dir 7,
traient-ne 4, esperant que el meu contrincant ne tragui 3 perquè la suma de 4 i 3 sigui 7, però ell igual ne treu 2 i me diu 6, 4 i 2, 6. El primer que encerta la suma s'apunta un punt, així fins a 10 punts. Tot i ser un joc mil·lenari, és un joc que a dia d'avui se manté viu, continuem aquí a la Ràpita, som prop de 30 o 40 parelles actives que solem jugar en aquest joc, i tot i que fa molts anys que juguem amb la mateixa intensitat, perquè cada vegada o cada persona té un caràcter, i cada caràcter té la seva forma d'expressar, i la morra té això, és com una manera de parlar o una manera de fer. I ja hem arribat a Madagascar. Mireu quin lloc tan preciós. Estem caminant per enmig de la famosíssima Avinguda dels Baobabs. Per allà darrere, els malgatxers, els autòctons, amb tota mena de bèsties estranyes que porten sempre cap aquí o cap allà, o que te les pots trobar pel camí. Camaleons, lèmurs, cocodrils i zebús. Zebús per tot arreu, una empastifada. El cas és que en Cisco va ser molt benvingut i es va integrar de seguida en aquella illa. I no només això, sinó que al cap de 4 dies es va enamorar i ella el va correspondre. I ara aquí és quan tot comença a ser com una pel·lícula. Ella era la filla del rei de Madagascar. I com que estaven tan... així l'un i l'altre es van casar. I al cap de 4 dies justos el rei es va morir. I endevineu què va passar? Doncs sí, exactament això. En José Gabriel Francisco Bonet de la Sénia va ser coronat rei de Madagascar. No us podem assegurar que tot això que us estem explicant sigui ben bé cert. Ens caldria una mica més de documentació, però el que sí que podem asseverar és que temps després a la Sénia hi va haver bastant de rebombori vinculat amb el rei Bonet, i no pas perquè haguessin sabut res del seu casori. La cosa no va per aquí. Un dia que en Cisco estava manant sense fer res, com acostumen a fer els reis, de cop i volta li va agafar com una mena de rau-rau pensant en la seva terra, una mena d'atac de nostàlgia, i se'n va anar a remenar directament cap a un bagul que tenia mig oblidat, i a dins hi va trobar el sarró que havia agafat per marxar de casa seva i que l'havia portat fins allà, fins a Madagascar. Què hi va trobar dins? La branqueta d'olivera. I mireu, allò va ser la gota que va vessar el got. Va pensar que potser ja era hora de tornar cap allà, si més no per veure els seus familiars, per abraçar amb els amics, per tornar a pujar amb aquella olivera que tant li agradava i que l'havia xuplugat. I sí, pensant-s'ho com un viatge llampec, d'anada i de tornada, ho va arreglar tot i se n'hi va anar. O sigui que nosaltres també, ara mateix, ens en tornem cap a la Sénia. El dia triat per tornar a les seves terres no devia ser pas casual. I és que va arribar aquí a la Sénia el dia de la Mare de Déu de Pallarols. I no va venir pas sol, no. Va venir amb tota una corrua de súbdits que anaven vestits amb colors llampants, amb els seus vestits tradicionals i, esclar, amb aquell to de pell, cridaven tots molt l'atenció. Es passejaven per sobre les serritxes com si fossin una colla d'ídols pagans, i ell ho comandava tot. Gran, esponerós, esplendorós. Els seniancs i senianques es preguntaven qui eren tota aquella gent, aquells nouvinguts que no coneixien pas. I en Cisco Bonet, veient-los, els va voler ajudar. Seniancs, senianques, que no em coneixeu pas, si vaig néixer aquí mateix, al carrer Major. Ara sóc el rei de Madagascar, però com vosaltres em veu conèixer, jo era i encara sóc en Cisco Bonet. Veniu a fer-me una abraçada. Però no, els seniancs i senianques no tenien ganes d'abraçar amb en Cisco Bonet. I vés a saber si no era per deixadesa, per enveja, per mala bava, no li van voler ni dirigir la paraula i el van deixar sol com la una amb tots els seus súbdits al voltant que no entenien res de res del que estava passant. Només un. Un senianc se li va acostar i li va dir amb tota la mala geia possible: i què? Ja l'has provat, la menjoia? Ja t'ha agradat? I allò no li va agradar gens a en Cisco. Es va posar com un gall de panses, però en lloc d'enviar totes les malediccions als déus de Madagascar cap aquí, cap a la Sénia, perquè destruïssin el poble, o vés a saber quina barbaritat, va decidir fer alguna cosa una mica més subtil i interessant. Va decidir pujar al campanar.
Madagascar. Deixo dit ara i aquí el meu testament. Escolteu bé, seniencs i senienques. A partir del dia de la meva mort, al cap de 140 anys justos, podreu anar a buscar la meva herència al Banc de Londres, totes les meves riqueses i tots els meus tresors. Recordeu el meu nom, Cisco Bonet, rei de Madagascar. Visca la Mare de Déu de Pallerols! Què havia pretès en Cisco Bonet amb tota aquella parafernàlia al voltant del testament? La cosa sembla ben clara. Si el poble que l'havia vist néixer havia fet veure que no l'havia pogut ni volgut reconèixer, ara ell els oferia pagar amb escreix. Tots recordarien el seu nom per sempre més, generació rere generació, perquè ho tenia ben clar i ho sabia del cert. El desig de fer-se ric és inherent a tot el món, aquí i enllà. I en Cisco Bonet, rei de Madagascar, ho tenia molt clar. 140 anys requereixen ben bé 4 generacions. Diuen que durant tot aquest temps, tota la informació relativa al rei de Madagascar es va anar traspassant de pares a fills, per tant que tots guardessin la documentació necessària per poder informar i demostrar que eren descendents d'aquell rei de Madagascar. Quan va arribar el termini d'aquests 140 anys, s'havien organitzat arreu de Catalunya, però també al País Valencià i a l'Aragó, diverses associacions que es feien dir coses com ara herederos del rei Bonet, que reclamaven l'herència per ells. Van sortir bonets de sota les pedres i es van gastar calarades amb advocats cap a Londres, amb viatges cap a Londres, amb cartes i gestions cap a Londres, però mai ningú va arribar a cobrar ni 5. I és que el fet és que no sabem si és que en Cisco Bonet al capdavall els va prendre el pèl a tots o és que el vaixell que anava de Madagascar fins a Londres es va afonar i es va perdre tot. També podria ser que el banc s'ho hagués quedat, però no, això no pot pas ser. No us ho podem explicar. En tot cas, si voleu, hi podeu posar vosaltres mateixos una mica d'imaginació.